fosc que el roure, més verd que el taronger, conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que tupen la ribera com un gegant que riu. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va a la fontanella ses ombres a besar, més té un gi d'aroma sa testa consagrada i li dona per terra l'esquerpa serralada per font la immensa mar. Quan lluny damunt les ones reneix la llum divina, no canta per ses branques l'aucell que en captiveu, el crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor que puja ser l'ala gegantina remora son del llim d'aquesta terra sa vida no sostenta, revincla per les roques sa poderosa arrel de pluges i rosades i vents i llum ardenta i com un vell profeta reviva i s'alimenta de les sabores del cel. Arbre sublim del geni, és ell la viva imatge, domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més besa sol un ramatge, el cel que l'enamora i té el llamp i l'oratge per glòria i per delit. Oh sí, que quan a lloure bramulen les ventades i sembla entre l'escuma que tombi el seu penyal. Llavors ell riu i canta més fort que les onades i vencedor espolsa damunt les nuvolades sa cavallera real. Ardrà mon cor d'enveja sobre la terra impura, com a penyora santa dureix el teu record. Lluitar constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura. Oh vida, oh noble sort. Amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura. Com l'arbre dels penyals, veuràs caure tes plantes la mar del món irada i tes cançons tranquil·les aniran tot la ventada com l'au dels temporals. Com l'au dels temporals, com l'au